Ja no va de regat. Vinga, va, ei, famílies, va, que estem gravant, eh? Sí, comença? Està gravant? Sí, grava, vinga. A veure, va. A veure... Hòstia, ara que hem acabat... Sort que hem acabat això del 8 de març, eh? Vinga, va, següent vídeo. Què ens han demanat? Que gravem un vídeo per les famílies que volen venir a l'escola. Ah, hòstia, és Les portes veritat. obertes. Portes obertes. Però i ho hem de fer nosaltres? Home, la visió de les famílies potser no. Ah, vale. Però com ho fem? És que... I si pensen que ens han comprat? Home, tampoc cal aquí dir coses que no són. O sigui, però diem tota la veritat? Almenys direm el que a nosaltres ens va fer venir, que ja és molt. D'acord, doncs vinga, va, siguem honestes i diguem quines són les raons. Bueno, jo no sé si me'n recordaré perquè jo ja estic a segon, eh? Bueno, quines són les raons que ens van portar a triar aquesta escola? Va, què us sembla? Qui comença? Jo mateixa, si... Per Vinga, va. exemple, a mi una de les coses que més em van agradar era que feien activitats per tota l'escola conjunta, és a dir, tots els nens es reuneixen per fer unes danses al pati al final de curs, es reuneixen pel carnaval també per fer unes danses, fan després una expo activa, que és una activitat molt xula, que participa tota l'escola, que van passant els nens pels passadissos fent activitats, i l'apadrinament lector, que són nens dels cursos superiors que ajuden els nens més petits a iniciar-se a la lectura. Sí, hi ha alguns YouTubes que es poden veure. Jo ho he vist, aquestes activitats. És molt xulo, sí, són activitats que estan molt bé a dintre de l'escola on participen tots els nens. També tenen molts programes externs, com el d'apadrinar un monument, un altre que es tracta del barri, el coneixement del barri, de l'entorn, de tots els districtes, la cantània, la cantata, el geonedo, que és molt important perquè no a tot arreu es fa i no tots els nens tenen la possibilitat d'accedir a una piscina pública i poder aprendre a nedar. I saps quin apadrinament ens ha tocat? Com es diu? Sí. La Casa de l'Aigua. La Casa de l'Aigua que hi ha aquí a Trinitat. Sí, és molt important. Jo soc de barri, molt de nou barris, i per mi un dels motius per estar en aquesta escola és que és una escola implicada en el barri i fa moltes coses, i també, per exemple, des de l'AFAS participa en la Rua de Carnaval. És a dir, és una cosa molt potent que jo valoro molt. O per altres coses també el menjador, per exemple, és una activitat que la gestiona l'escola però que té una continuïtat en els espais, entre els temps del menjador i de l'escola. Llavors també tenen cuina pròpia, que és molt important perquè la cuina ve d'aquí. És una altra raó per la que jo em vaig decidir per aquí. I és una escola pública. Jo que també la filla volia una escola pública. Garantia d'equitat i igualtat. És el model que sempre he defensat a casa i crec que és el que havien de buscar per els nostres fills. Sí, havies quedat fatal si no haguessis estat coherent. Doncs vinga, què més tenim per aquí? Ara parlem de coherència. Cal dir una cosa, que a mi és una de les coses que més em van interessar perquè quan ens ho van explicar, i és que estan en ple canvi metodològic. No sé si heu sentit a parlar això de les escoles que hi ha innovacions i hi ha canvis. Doncs una de les coses que m'han agradat és que és una escola que s'està plantejant i que vol fer el canvi. I això a mi, de fet, és una de les coses de debò que em van interessar perquè veus que és una escola que està en canvi, que està en moviment, que s'estan repensant, no? Això, evidentment, té coses positives i coses negatives. Doncs hi ha algunes activitats, algunes coses encara una mica més tradicionals, que potser no acaben de fer el pes, però per altra banda tens un munt de coses que són superinteressants i que no és per res, però com a mínim la meva filla li encanten i li apassionen. I això que està a segon. I jo sé que ja estan fent coses als altres cursos. Sí, a cinquè, l'any passat el meu fill va fer un projecte per capses i era superxulo, els hi va agradar moltíssim. Doncs ara també les faran a segon, les capses de medi. I a infantil fan, com es diu allò, les propostes, fan espais i hi ha una altra cosa que m'agrada perquè barregen els cursos, posen potser els de primer i segon junts, aquest any no perquè la Covid no els hi permet, però que barregen, i la veritat és que la Neus en l'horari és el que més li agrada, i la veritat és que em trobo on aprenen més. Nosaltres és veritat que tenim una filla a quart i una altra filla a primer i hem notat moltíssim en aquests anys el progrés que ha anat fent el canvi de metodologia. Sí que és cert que s'ha notat moltíssim. I bé,
Doncs una altra cosa que té molt potent aquesta escola és l'AFA. I tant. Escolta, home, ja que som aquí, ens hem d'explicar també, Sí, no? a veure, un moment, això queda... A veure, aquí que estic gravant. Però és Queda veritat. fatal. igual, Però és no veritat, ho és veritat. sàpiguen. És veritat, s'ha de dir. Un AFA Jo sé, potent. tu creus? Jo penso que sí. Bueno, A veure, però és que ens estan mirant, de debò, quina vergonya. Mira, Que jo- una significa que ho sàpiguen. famílies implicades. Per tal cosa es projecten moltíssimes idees i moltes propostes noves a l'escola i de cara al barri. A més, hi ha un projecte molt consolidat tant d'extraescolars com d'acollides, tant de tarda com de matí. amb I això és horaris important, amplis. Per conciliar, la veritat és que és important, sí. Moltes famílies amb idees i ganes de treballar en moltes coses diferents, és a dir, clar, tens gent que li agrada Carnestoltes, gent que li agrada el 8 de març, gent que li agrada el Nadal, gent que li agrada... Tenim molt per escollir i moltes coses per compartir. I això també fa que puguis interrelacionar-te entre famílies de diferents cursos. Perquè aquí són gent de diferents cursos. Tu, Carol, tu on estàs? A tercer i sisè. Tu? Jo, primer i quart. Cinquè. Jo soc... Bueno, nosaltres estem a segon, sí. I això també dona una Tots els riquesa. cursos. Sí, sí. Molt bé. Bueno, fins aquí us ho hem dit. Com veieu, no hi ha coses blanques i negres. Hi ha una miqueta de tot. I segur que si entreu hi haurà coses que us agradaran molt, potser altres no tant, però això passa sempre. Però, bueno, sobretot el que pensem és que, i això podeu pensar que hem estat honestos, us ho hem dit, i res, que per nosaltres el més important és que els nostres fills i filles entren molt contents a l'escola, en surten més, bueno, algun dia ploren, cal dir, quan els donen alguna patada o s'han esbarallat, de veritat això també passa, i quan també hi ha problemes, però s'intenten resoldre, però el més important és que venen feliços, venen contents, aprenen, perquè es nota que van aprenent, cadascú al seu ritme, això també sigui dit, i res, i que per nosaltres, quan havíem de preparar això per vosaltres, vam pensar que era el més important i el que volíem que quedés al final, que les criatures estan felices i que confiem en les mestres, en tot l'equip de mestres que porta el Víctor Català. Així que, si us sembla, us hi esperem. Fins l'any vinent. Ens veiem. Adéu. Bueno, deixem de gravar, no? Ja de Sí? ser Sí? Bueno, espera. Un moment. A veure, espera. On es dona? Quin botó s'ha de donar? Aquí? A la dreta, A veure, a la aquí. dreta. Vale.